som ningú, som tots. Nosaltres que no som ningú, som totes. Anticapitalistes, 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 anticapitalistes. En qualsevol cas, per dir algunes coses genèriques, justament el títol d'aquest llibre, que és com un recopilatori d'articles seus, que és la política com a art estratègic, està bé perquè justament reflecteix una de les preocupacions centrals de l'obra del Daniel Ben-Said, que és la discussió sobre l'estratègia, l'estratègia de com canviar el món. I quan parlem d'estratègia, en el sentit en què ell la fa servir, ens referim a la lluita política en general i a la lluita política pel poder per canviar la societat. Que si mirem el terme estratègia i anem a un diccionari, dir què vol dir estratègia, bàsicament el tipus de definicions que surt és art de dirigir les operacions militars, art per dirigir un assumpte o conjunt de regles que asseguren una decisió òptima en un moment determinat. Ja veiem que el terme estratègia, com de fet gran part del vocabulari polític justament ve del terme militar. El terme estratègia en el fons ve del grec, del terme strategos, que volia dir general, i estratègia des del punt de vista etimològic en grec seria l'ofici de general. Vull dir que una mica com molts termes venen del món militar, encara que és una cosa que no ens agradi que sigui així, justament tota la gran obra que va escrivint el Daniel Ben-Said des dels 80, els 90 i els anys 2000 és com pensar una estratègia per canviar el món avui en dia, i d'alguna forma com adaptar les visions estratègiques que la gent de la seva generació, que van començar a militar als anys 60, almenys el 68 com el gran esdeveniment, com adaptar aquestes visions estratègiques que es tenia llavors als canvis que hi ha a la societat. Una mica això implica com un equilibri entre continuïtat i canvi, entre tradició i canvi, és a dir, la societat actual és diferent que la fa 50 anys, per tant, alguna de les hipòtesis que es tenia llavors per canviar el món no són vàlides, altres sí, i cal combinar una mica aquestes dues qüestions. És a dir, quan parlem d'estratègia, un error podria ser intentar d'alguna forma mantenir un discurs de canvi de la societat, una estratègia abstracta, 3 o 4 idees que són vàlides aquí i ara, avui, fa 100 anys, a Catalunya i a Bolívia o a Nova Zelanda, seria un tipus d'error, una espècie de 4 dogmes abstractes, i l'altre error és ser molt impressionista i ràpidament, d'alguna forma, està canviant, amb el discurs que tot canvia, està adaptant a les modes, està renunciant a idees fonamentals i anar-te confonent. El Daniel Ben-Said, que tenia referències intel·lectuals peculiars, feia servir a vegades un exemple que pot semblar estrany, però per justificar aquesta combinació entre continuïtat i canvi, aquesta fidelitat en la infidelitat, per dir-ho així, ell molts cops feia servir l'exemple dels marrans. Els marrans eren els jueus conversos al catolicisme amb la força a l'edat mitjana. I es feia servir aquest exemple, que d'entrada ens queda una mica lluny de la política revolucionària, perquè d'alguna forma era un sector de la població que es veien obligats a ser fidels a la seva infidelitat, és a dir, s'havien de convertir a una altra fe que no era la seva i al mateix temps mantenien aquesta doble identitat, catòlics, però en el fons conversos, ja no eren jueus, ja no eren, la seva judaïtat no era com abans de la conversió, però tampoc eren catòlics, diríem, com els que havien estat des de sempre. És aquesta situació estranya que no ets ni una cosa ni l'altra, ets un infidel o un fidel a la teva infidelitat. Doncs una mica aquest exemple, que ens queda molt lluny, diríem, de la política revolucionària, ell ho feia servir per combinar aquesta particularitat. I en el fons, a veure, tota l'obra del Ben-Said, i amb el llibre es veu molt clar, combina el que són les referències clàssiques del marxisme revolucionari, Marx, Engels, Lenin, Trotsky, Che Guevara, etc., la Rosa Luxemburg, etc., Gramsci, amb tota una sèrie d'autors molt diversos, com el Walter Benjamin, l'August Blanqui, el Charles Pegouin, la pròpia Joana d'Arc, una de les figures històriques de la història de França, que fan com una síntesi bastant peculiar en quant a referències i en quant a galàxia conceptual. Bàsicament jo crec que una de les idees més importants, i que queda molt clar amb el llibre, és la idea que cal tenir una visió no determinista de la història, és a dir, no entendre la història de forma determinista, com un curs que està ja tot traçat, i que de forma lineal tot ja està traçat, i per tant creure una mica com durant el segle XIX i gran part del segle XX, gran part del moviment obrer tenia una visió com molt lineal de la història, basant-se una mica en la pròpia idea de progrés, era la idea que anem
a favor dels béns de la història i tampoc hem de fer gran cosa, anem creixent, anem fent coses, i de forma pràcticament lineal un dia ens trobarem que podem canviar la societat. És la mentalitat de la Segona Internacional, el Karl Kautz i companyia era això, anem creixent, anem guanyant afiliats en el partit, en el sindicat, anem avançant i el propi desenvolupament de les forces productives ens portarà a ser més, com que serem més tindrem majoria política i canviarem les coses sense cap problema. Aquesta visió com molt lineal, justament ell, el Ben Said, s'inscriu amb tota la tradició de gent, i aquí s'inspira molt amb el Walter Benjamin i també amb el Blanqui, que trenquen amb aquesta visió lineal de la història. La història no és una cosa lineal, al contrari, és a dir, està formada per cruïlles i per bifurcacions. Molts cops la humanitat, però també les forces polítiques i socials d'esquerra es troben en una cruïlla i pots agafar una direcció o una altra, el pots encertar o et pots equivocar. És aquesta idea de que el camí no està prefigurat. Quan parlem de la crisi és molt evident, és una cruïlla de camins, podem sortir per una banda o per una altra. Segons quina sortim, això serà Mad Max, o segons quina sortim serà un procés constituent per repensar quin model de societat. És una cruïlla de camins, ens surts per una o una altra en funció de quina és la correlació de forces de la societat. Aquesta és una idea que recorre tot el seu pensament polític. I d'aquí una mica se'n desprèn tota la idea que justament com que la història no està escrita, pensar en termes estratègics és molt important. És molt important per justament prendre les decisions adequades en el moment adequat. Quan ell poemitza amb tota aquesta visió com molt mecanicista de la història, clar, també es desmarca, i en el llibre queda molt clar, diríem, d'un pensament que seria oposat per l'altra banda. És a dir, el risc pot ser de passar d'una visió de la història molt lineal, una mica la gran marxa de la història lineal en què el proletariat avança sense cap problema de forma victoriosa, pots passar d'aquest discurs al seu oposat. Llavors hi ha tot un seguit d'autors, en particular del món francòfon, que ell poemitza, com l'Alain Badiou, el Jacques Rancière i altres, una mica la seva visió de les coses és quasi l'altre extrem. És entendre la història i la política com una espècie de fets disruptius, que una mica la idea de tenir un cert fetitxisme de l'esdeveniment de masses, de la irrupció d'allò que semblava possible. Una mica un autor com l'Alain Badiou, amb el qual el Ben Said hi discuteix bastant, és una persona radical, que es manté en el camp de l'esquerra radical, però que té una visió de la política com molt discontínua. En qualsevol moment hi pot haver-hi una sublevació de les masses, entra per la porta allò que ningú esperava, i això és la política revolucionària. Clar, el que diu el Ben Said diu no, aquesta idea que en qualsevol moment pot irrompre allò que no esperem, en el fons és quasi com un miracle religiós. En qualsevol moment pot passar un miracle. Però clar, una revolució no és... O sigui, una revolució és la interrupció d'un curs normal de les coses, per tant, la visió lineal de la història no ens serveix, però tampoc és un miracle que pot caure en qualsevol moment. Una revolució és una possibilitat en un context determinat. Ningú espera mai una revolució, ningú esperava que hi hauria una revolució a Tunísia, ningú esperava que la revolució començaria, o el primer país on hi hauria una revolució proletària seria la Rússia tsarista, però que ningú pensés això, perquè sobre el paper hi havia altres llocs on era més probable, no vol dir que la revolució caigués del cel com un miracle. La revolució és fruit d'una conjuntura concreta. L'enfonsament del règim tsarista al final de la Primera Guerra Mundial o la crisi econòmica i social larvada a Tunísia durant molts anys per la combinació de dictadura autoritària, corrupta i mafiosa i polítiques neoliberals. Per tant, aquesta idea que ell té una cita que fa servir sovint el Ben Said, que és la revolució mai arriba quan se l'espera, mai arriba a l'hora. Arriba o massa a l'hora o massa tard. És a dir, ningú l'espera en aquell moment, però que ningú l'esperi, per tant, això deriva un equilibri de dir què ha de fer una força revolucionària, estar sempre esperant l'imprevisible. Val per una revolució o val per una explosió social. Tots sabíem que tard o d'hora començaria una sublevació a masses contra la crisi. Ningú sabia que seria el dia 15M i que començaríem a acampades. Cal estar preparat perquè tard o d'hora allò passarà, però passa de forma, diríem, imprevista, però al mateix temps no passa perquè és un miracle, passa perquè hi ha un malestar que s'ha anat larvant en un context polític determinat. Doncs aquesta idea de, diríem, estar preparats per allò que pot emergir en un que no l'esperes, deixar-te sorprendre pel moviment de masses que mai mai apareix com tu l'has previst. Ningú esperava el moviment el dia 15 i que agafés aquella forma possible. Quan hi ha un nou moviment sempre té un nou llenguatge, una nova forma d'actuar, i el que s'ha d'evitar és l'actitud de dir despreciar un nou moviment perquè el nou moviment és immadur o diu coses absurdes. No, el nou moviment reflecteix les contradiccions del món real i l'objectiu de qualsevol força revolucionària és, diríem, posar-se com un peix en l'aigua en un nou moviment que emergeix i al mateix temps mantenint la seva visió estratègica de les coses. Justament aquesta idea que la història no és un curs lineal
que és com una successió com de cruïlles de camins, en els quals hi ha moments que hi ha dues possibilitats i una o l'altra pot canviar el destí de la humanitat, que el porta a desenvolupar la idea que en el fons el compromís polític és com una aposta que té un resultat incert. És a dir, tu et compromets amb la lluita per canviar el món perquè penses que és necessari, perquè és el que s'ha de fer, però clar, és un combat del qual no tens certesa que hi hagi victòria. És a dir, és com una aposta que tu la fas perquè és tan necessària com impossible de saber el seu resultat. En el fons, el compromís militant, la decisió de dedicar la teva vida o un temps de la teva vida al compromís militant, a l'activisme, és una aposta que fas per canviar el món, però és una aposta que, com qualsevol aposta, no saps si et tocarà o no. És una aposta que fas perquè és necessària, sense tenir garantit un final victoriós. De fet, en els temps que corren molts hem fet l'aposta quasi tenint garantit un final, diríem, de derrota, no? És a dir, en la generació de l'època del Ben Said dels anys 60 era una mica diferent, però molta gent que ens hem polititzat als 80 i als 90, l'aposta per canviar el món la fèiem pràcticament amb certesa que o passaven coses molt rares o allò acabava amb derrota absoluta. Els que vam començar a militar a començaments dels 90 ho vam fer quan teníem la idea que estàvem condemnats a ser una minoria pràcticament ètica d'una societat, una àmplia majoria, acceptar el món actual. Justament la crisi, per primer cop, ha fet que alguns puguem pensar que potser sí que la victòria és possible. És a dir, justament per primera vegada, potser alguns tenim la sensació que no hem fet una aposta que era necessària però que estava condenada al fracàs. Però en qualsevol cas, a diferència de la visió, diríem, molt teològica de la història, de que el desenvolupament de les forces productives i el creixement de la classe treballadora portaria a la victòria final de forma absoluta, la idea de l'aposta és el contrari, és una aposta d'una cosa que no saps com acabarà. Ell inclús té un llibre que parla que és una aposta melancòlica. Ell fa referència a tots els revolucionaris derrotats al llarg de la història, des del Sant Just fins al Trotsky, etc., la idea que molts revolucionaris, en el fons, és una certa melancolia en què allò que és necessari i el que és possible no sempre encaixen. Allò que faria falta fer i allò que podem fer molts cops hi ha un gran diferencial. Ens faria falta fer això, però les forces que tenim són les que són, i això pot desenvolupar una espècie de melancolia tràgica, però no passiva, sinó al contrari, una melancolia que està lligada a les necessitats de mantenir un compromís. Lligat a això, clar, ell manté de forma molt forta la idea de la revolució com un element central en qualsevol hipòtesi per canviar el món. La idea que cal tenir en el teu esquema de treball, de forma clara, la idea que per canviar el món cal una ruptura amb l'ordre actual, és a dir, evitar la il·lusió que és possible reformar l'actual societat de forma lineal fins a transformar-la i convertir-la en un món just, i també evitar la fantasia que és possible, evitant una confrontació amb l'Estat, a través de petites alternatives, poder construir una alternativa global. Tot això és necessari, cal lluitar per reformes, cal lluitar per alternatives quotidianes en el dia a dia, però cal mantenir, diu ell, la visió estratègica de ruptura amb un sentit ampli. Ell diu, la revolució en el fons és com un horitzó regulador. La idea que cal un moment de ruptura és com una cosa que tenim a l'horitzó que ens permet orientar-nos en el nostre treball quotidià. I com que tenim la idea de que hem de lluitar per aconseguir un procés de masses que pugui trencar amb l'actual model polític i econòmic, aquesta idea ens orienta en el treball quotidià. Quan tu perds aquesta idea final, quan la idea de ruptura es va diluint, també tens el risc que et puguis desorientar molt en el teu combat quotidià. Ell diu, la idea de la revolució no és un fetitxe, perquè l'altre problema és que pots convertir la revolució amb R majúscula en una espècie de fetitxe. No és un fetitxe, sinó és un horitzó regulador. És a dir, en l'horitzó el que veiem és que cal tenir forces per aconseguir una ruptura. I això que hi ha a l'horitzó és el que ens permet orientar-nos en el dia a dia. I això va lligat amb un altre tema, que també surt en el llibre, i justament és el llibre que recull diversos articles, ja l'últim article que va escriure, que és donar algunes voltes, i amb això acabo, sobre la idea de comunisme. És a dir, el Ben Said parteix d'una generació de gent que es va formar políticament reivindicant la noció del comunisme, separant-la de la seva, diríem, de formació estalinista. És a dir, anem a separar el comunisme de l'estalinisme. Ell una mica, des del final de la Guerra Freda, als anys 90, 2000, etc., dedica bastant d'esforç intel·lectual a això, anem a separar la idea de comunisme del que és l'estalinisme. El segle XX ha fet que comunisme i estalinisme estiguessin associats i avui en dia, a escala de masses, el que la gent entén per comunisme és la dictadura burocràtica que era la Unió Soviètica. Justament ell fa un esforç per dir, atenció, cal separar les dues coses, cal separar el que és la idea de comunisme de totes les degeneracions burocràtiques i autoritàries i totalitàries que ha tingut durant el segle XX. Amb el sentit de dir, no amb el sentit d'utilitzar el terme comunisme per fer política de masses, perquè avui en dia no és un terme
que ens vagi fer política de masses. En algun moment deia, en el fons, el lèxic polític no s'inventa per decret, no hi ha ningú que s'inventi les paraules, al final les paraules també són fruit de la lluita, no? Avui en dia hem acabat adoptant aquest terme d'anticapitalisme com una forma de dir falta d'un altre terme millor per dir que volem capgirar la truita, que volem canviar l'actual model de societat. El terme anticapitalisme ens permet aclarir-nos, però que és un terme una mica negatiu. Som anticapitalistes, tot i que aquest anti va acompanyat de propostes en positiu. Què passa? Que a nivell de masses els grans conceptes, socialisme, comunisme, anarquisme, tenen un significat equívoc. Parlem d'anarquisme i la gent ho associa a trencar vidres. Parlem de comunisme, la gent ho associa a l'estalinisme, i parlem de socialisme, el Zapatero, el Felipe González, el GAL i qualsevol altra cosa. Per tant, a falta de conceptes que siguin operatius a escala de masses, es va imposant la idea de l'anticapitalisme. Ara, d'alguna forma, la pròpia lluita o bé acabarà rehabilitant els termes històrics i rescatant els termes històrics i donant-los un nou significat, o bé acabarà inventant nous termes, i nous termes que acabaran designant el nom i l'horitzó d'un altre model de societat. Per exemple, un terme com el d'indignats, fa 4 anys ningú li hagués donat cap connotació política. Avui diu, estic indignat, i tots ja ho associem a un cert estat polític. Per què? El propi moviment del 15M, els mitjans de comunicació, etc., agafen un terme normal i donen una connotació política. La pròpia lluita ho rehabilitarà amb el temps els termes clàssics, on inventarà de nous que serviran per fer política de masses en les pròximes dècades. Ara, en qualsevol cas, ell diu, al marge d'això sí que cal mantenir, ell diu, el nom és el de menys, el nom no fa la cosa, però amb la idea de fons que cal lluitar per una societat on els béns comuns passin per sobre dels interessos individuals, i amb la idea de que la propietat del sector estratègic i dels mitjans de producció ha d'estar en mans col·lectives, el qual no vol dir en mans burocràticament estatalitzades, sinó defensar un sector públic sota control social i ciutadà i obrer, etc. Aquesta idea de fons cal mantenir-la. I per això, d'alguna forma, el títol del seu últim article, que està també recollit en aquest llibre, crec que resumeix molt bé el sentit del treball polític i intel·lectual del Daniel Pinzey. I el títol és Potències del comunisme. Gràcies. Una cosa és el Pinzey, diguem, dels anys 60, no és que hi hagi una diferència, diguem, ideològica, però sí que hi ha estem en una conjuntura històrica i política molt diferent, que és, diguem, intentar pensar un horitzó de ruptura, una alternativa social, en un espai dels anys 80 i sobretot a la final de la Guerra Freda, en el qual, diguem, ha desaparegut del nostre imaginari social una alternativa al capitalisme. Ha desaparegut, per tant, ell és el que diu que en parla de la crisi de la política. I diu, la crisi de la política, bàsicament, també és la crisi de la pròpia historicitat. Vosaltres recordeu que, precisament a partir del final de la Guerra Freda, es produeixen dues mutacions ideològiques molt importants, diguem, que esdevenen hegemòniques a nivell global. Una és aquesta idea, una mica del final de la història, Francis Fukuyama, d'aquesta idea que l'únic horitzó possible, l'única forma d'organitzar la vida per a la societat és a través de l'horitzó que ens planteja el model històric del capitalisme. Per tant, a partir d'aquí, a partir del final de la Guerra Freda, que és una internacionalització brutal, sense precedents, de la pròpia lògica capitalista de tots els mercats financers, i això alhora genera també una erosió, una crisi de les pròpies categories polítiques que havien informat tota la modernitat, que en un llibre molt interessant, per mi dels més interessants del Pinzey, que es diu Elogio de la política profana, intenta repensar totes les categories, diguem, polítiques amb les quals s'havien mogut històricament, com una de les categories precisament que entra en crisi és la categoria de sobirania, la categoria de sobirania nacional. Si recordeu, a partir del moment en què s'internacionalitza tot aquest, diguem, hi ha aquesta cadents, el capitalisme, i ja es diu per al seu nom, ja no es diu el món lliure, ja no es diu el món de la democràcia enfront del totalitarisme, ja el propi capitalisme es diu, s'autonomena amb el seu propi nom i diu el capitalisme és l'únic horitzó possible. A partir d'aquell moment també hi ha s'engega una altra idea hegemònica en aquests moments, que tenim el seu moment fundacional amb la guerra del Kosovo, que és el que en diem l'humanisme militar, el militarisme humanista. I a partir d'aquí ja, diguem, les regles entre les nacions, ja no esdevé, l'ordre internacional ja no s'articula tant a través
entre l'ordre jurídic entre les nacions, sinó a partir d'aquesta nova hegemonia mundial, d'aquesta nova mutació ideològica que és aquest humanisme militar que permet fer bombardejar Iraq, fer incursions als antics països de l'est, etc. Aquests dos elements, aquest a nivell socioeconòmic, que és aquesta internacionalització del capital, i aquest altre element, diguem, polític, aquest nou horitzó polític universal, que és aquesta idea d'una mena de militarisme d'humanisme militarista, esdevenen, diguem, tenen aquesta connexió estructural, vull dir, aquesta connexió entre aquesta internacionalització del capital i aquesta nova concepció política, diguem, cosmopolita, en la qual l'element de la sobirania nacional entra en crisi, inclús es veu com un element purament reaccionari, un element del passat, inclús en aquest sentit hi ha molts sectors d'esquerres, com els sectors de la corda de Tony de Negri, de John Haraway, que estan d'acord amb aquesta lectura. I efectivament entren en crisi, però el Ben Said intenta pensar en aquesta conjuntura si realment com han entrat en crisi i si realment estan obsolets aquests elements, per exemple, l'element de la sobirania nacional. A més, això es complementa amb un nou auge d'una cosa que havíem dit que havia desaparegut, que és l'imperialisme. Apareix una nova fornada d'imperialisme, fins al punt que autors amb els quals Ben Said discuteix, per exemple, amb el seu llibre Resistències, autors com Alain Badiou, parlen que la nova idea ideològica una mica que hegemonitza aquest nou militarisme humanista és una idea com, per exemple, diguem que actualitzen d'una manera perversa tota aquesta idea kantiana del subjecte. Veiem en aquest nou ordre internacional una espècie de subjecte kantià geopolíticament escindit. Si ho veiem, abans que precisament vinguessin totes les noves fornades de les revolucions àrabs i totes les noves fornades de les revoltes a Llatinoamèrica, si ens fixem una mica, el que es plantejava era una espècie de subjecte kantià, en el sentit, i ara m'explico, on la raó, el raonament, la capacitat democràtica estava sempre de part d'Occident i de part del Tercer Món, de part de tots aquests països que, a més, amb la caiguda de la Guerra Freda desapareix un altre factor, que és el de almenys durant un temps de les revolucions anticolonials, doncs tots aquests deixen de ser subjectes polítics, subjectes de raó i esdevenen purament objectes de llàstima, víctimes o directament espais socials, comunitats que estan fora dels valors universals de la democràcia, que són estructuralment antidemocràtics, que són estructuralment patriarcals, que són estructuralment que cal que els ajudin, en definitiva. És en aquest context una mica on precisament jo crec que el pensament del Ben Said apareix. I apareix precisament no només dialogant amb les experiències de ruptura passades, que d'alguna manera amb aquest final de la història, que representa un final de la política i per tant representa instal·lar-nos en un etern present i no poder pensar horitzons de ruptura perquè no tenim aquest diàleg amb les experiències de ruptura del passat, doncs intenta pensar no només en les experiències de ruptura del passat, establir hipòtesis de treball a partir, jo què sé, des de la Comuna fins al 1917, fins als cordons industrials de Xile, fins al 36 de Catalunya, tots aquests models, totes aquestes formes de ruptura amb l'ordre capitalista que ja han desaparegut del debat, perquè estem en un horitzó ja que la política en si mateixa no pot pensar una alternativa al que hi ha, però no només dialoga, com dèiem abans, amb Trotsky, amb Lenin, amb Rosa Luxemburg, sinó que intenta també fer un diàleg heterodox amb altres autors que precisament han sabut pensar també, en un altre nivell, la història, les formes d'historicitat d'una manera diferent. Josep Maria parlava abans d'aquesta visió una mica que havia informat
tot el reformisme, però també tota la segona internacional, que havia informat de l'eurocomunisme, aquesta idea una mica de que la història és un procés lineal, un procés acumulatiu de forces, un procés en el qual el socialisme, quan abans de la Guerra Freda es parlava del socialisme encara com un horitzó possible, va caient com una fruita madura després d'una acumulació, diguem, inclús passiva, una acumulació a pas de tortuga de forces, d'anar creant, entre cometes, una hegemonia, però l'hegemonia en un sentit estratègic, després discutint amb la Clau, en Vanzell li dona un altre sentit, però ell, en aquest context que actualitza figures com Walter Benjamin. Walter Benjamin té la capacitat, precisament en el context de l'auge del feixisme, als anys 30, amb les seves tesis de filosofia de la història, una mica impugnar tota aquesta idea de progrés, tota aquesta idea que havia alimentat els partits de la Segona Internacional, té la capacitat d'impugnar tot aquest esquema històric, tota aquesta representació històrica que al final el que es tradueix en una pràctica política reformista, precisament perquè penses que el socialisme vindrà perquè tu estàs acompanyat amb el propi procés històric. I comença a pensar la història precisament no des d'aquest element tan fetitxista, aquest element alienant, de dir que la història sembla que va avançant a través de les seves pròpies contradiccions i que nosaltres simplement ens hem de pujar en aquest carro, sinó intentar pensar-lo a través de les ruptures, intentar trencar aquesta idea de cronos, que en diríem aquesta idea cronològica, aquesta idea del rellotge, que el temps és una cosa simplement acumulativa, amb ell que anomena el temps, diguem, cairològic, el temps de la conjuntura crítica, el temps en el qual, de la ruptura, que es trenqui aquest continu, i el temps d'aquestes conjuntures en què el que importa és que es faci o es digui alguna cosa. Clar, això té moltes conseqüències. Alhora, per exemple, de pensar els models de partit. El model de partit que sabeu de la Segona Internacional de Kautsky era el partit pedagog. Ell, a través d'aquesta concepció de Walter Benjamin del temps, també pot reivindicar el concepte de partit que hi havia en Lenin, que és el partit estratega. Què vol dir el partit pedagog? El partit pedagog era simplement aquest partit que van creant, que és molt important, que va crear les seves pròpies institucions, va acumulant forces, els seus sindicats van guanyant forces, van acumulant poder electoral i després, a partir d'aquí, el socialisme arribarà d'una forma, diguem, natural. Clar, llavors el feixisme és com simplement un desviament, quan apareix als anys 30, dintre d'aquesta estructura lineal. Quan precisament el feixisme, és el que ve a dir el Benjamin, té molt a veure, l'auge del feixisme, amb que ens havíem representat el camí cap al socialisme d'aquesta forma lineal sense pensar en les diferents conjuntures i les diferents transformacions. A partir d'aquí, la forma de partit estratega que, diguem, reivindica Lenin és aquest que pot intervenir sobre temporalitats, sobre realitats socials i històriques diferents. I en aquest sentit no hi ha aquest element tan paternalista. Ell, diguem, parafraseja Kautsky però subvertir-lo a l'hora d'entendre com, per exemple, la classe obrera adquireix consciència de classe. Ell diu, per exemple, que la classe obrera no adquireix la seva pròpia consciència de classe en el lloc de treball, sinó a partir del moment que transcendeix aquest àmbit laboral i entra a lluitar més enllà d'aquest àmbit laboral i comença a impugnar i a lluitar per drets socials que van més enllà del propi taller. I sempre és en aquest àmbit de lluita on comença a donar solucions per al conjunt de la societat i per al conjunt de les classes socials i és el moment en què pot esdevenir una classe, ara sí, hegemònica. I en aquest sentit pot prendre consciència del seu propi de la seva pròpia realitat, precisament perquè concep el conflicte i les classes a través de relacions, no a través de blocs sociològics o de blocs fixes. Tot això, on situaríem en tot aquest terreny, tot el que és el propi títol del llibre, la política com a arte estratègic, d'on surt tot això de l'estratègia. Precisament, si no concebim la transformació social d'una forma lineal, si no concebim el partit com un partit que simplement va acumulant forces perquè ja està en un procés històric que l'acompanya, sinó que estem que hem d'entendre que
la història no fa res, com deia Engels, sinó que la fem nosaltres i que es va constituint a través del conflicte, haurem de pensar les eines necessàries per poder intervenir sobre aquesta realitat. I per tant, no qualsevol eina esdevé útil. En aquest sentit, per exemple, deia, has d'intentar pensar un model organitzatiu concret que doni resposta a aquestes diferents temporalitats en les que et trobes en qualsevol procés social. Deia abans que hi havia aquestes dues estructures, aquesta estructura socioeconòmica i aquest nou ordre polític que la legitima internacional. Hi ha aquesta connexió estructural. Com podem intervenir estratègicament en aquesta nova realitat? Que entra en crisi la categoria, per exemple, de sobirania nacional, per tant, entra en crisi aquesta idea una mica de que gent com John Holloway de canviar el món sense prendre el poder o Toni Negri posen sobre la taula aquesta crisi. Jo penso que no de forma adequada, però sí que fan palès aquesta crisi i diuen que, per exemple, l'Estat, l'espai nacional ja no és una palanca, és un espai estratègic per transformar el món. Doncs en aquest sentit hauríem de remetre'ns un altre cop al concepte d'estratègia. L'estratègia, per Bensaïd, té una doble dimensió. Té una dimensió, precisament, una dimensió nacional, una dimensió a través del propi país. Per què? Tot i que reconeix aquesta crisi, que la pèrdua de sobirania econòmica, política dels espais nacionals, ell encara entén que en l'espai nacional és on es vertebren les relacions de forces, on hi ha una historicitat específica que articula aquestes correlacions de forces, unes tradicions de lluita, de conquestes i de retrocessos, que és el que poden estructurar aquest primer pas de transformació social, més que amb una espècie de teorització abstracta sobre una multitud homogènia que està a tot arreu i que no es defineix de cap manera, que seria una mica els altres tipus de teoritzacions. Aquí intentes pensar des del primer marc, des d'aquesta primera dimensió, com s'estructurarien les contradiccions de classe i és sempre primer en un terreny nacional. Una altra cosa és que aquest terreny nacional, precisament perquè Benjamin, amb això és molt com en David Haber, intenta pensar sempre a diverses escales, precisament això dialoga molt amb Trotsky, intenta actualitzar el concepte de revolució permanent, del desenvolupament desigual, combinat i desigual, i precisament en aquest sentit l'espai nacional esdevé de seguida, com hem vist a les revolucions àrabs, un trampolí per una crisi més àmplia, que tu necessites, o com per exemple a Veneçuela, tu nacionalitzes el petroli molt bé, però de seguida tu necessites per donar sortida, per no caure en un procés d'involució, necessites de seguida aliances a nivell internacional, encara que sigui a nivell de zona, necessites de seguida crear un marc econòmic una mica i polític una mica potent, perquè si no de seguida ja creus en un procés, diguem, de reflux. O sigui, hi ha una connexió estructural entre aquest àmbit nacional i aquest àmbit internacionalista. I ara més que mai, ara més que en els temps de Lenin o Trotsky, precisament. Precisament per aquest escenari que estava plantejant abans. O sigui, precisament per això ara és més actual aquesta idea de connectar l'element nacional amb l'internacional que no pas de pensar d'una forma purament homogènia i pensar que ja estan purament superades aquests elements estratègics nacionals. Precisament perquè hi ha aquesta internacionalització, ara són palanques molt més necessàries, perquè és un lloc on s'estructuren aquestes relacions de força i esdevenen unes palanques per poder anar més enllà. Llavors, en aquest sentit, clar, estem parlant d'aquesta doble estratègia, estem parlant de prendre el poder. Un altre debat que tenim hi ha amb altres corrents, un altre com Toni Negri, John Holloway, què és prendre el poder? Què és prendre el poder? Bona pregunta. Doncs prendre el poder, tal com ho planteja Bensaïd, jo penso que és molt interessant, perquè no planteja com ocupar aparells d'estat, no planteja com dir simplement agafar el poder de l'Estat. Bensaïd recupera molt el Marx de la Comuna o el Lenin de l'Estat i Revolució i també recupera una manera de teoritzar que té el Lowy a l'hora de pensar els medis de producció. Ara intento explicar-ho molt breument i acabo. Que és el tema, sabeu que la Revolució de la Comuna no es tractava simplement d'agafar l'aparell d'estat,
sinó i això el propi Marx ho diu, sinó de transformar-lo, de quebrar-lo, de crear una nova institucionalitat. No es tractava... Aquell aparell d'estat s'havia fraguat a través d'unes relacions de classe, no? Unes relacions de classe burgeses. Per tant, no era un aparell neutre, sinó que era un aparell social que s'havia formulat i creat a partir d'aquestes relacions. Per tant, calia transformar-lo. Perdre el poder vol dir això, transformar les relacions de poder, socialitzar al màxim les relacions de poder, socialitzar les relacions de propietat, transformar les relacions de propietat. És una mica el que fa en Lowy quan intenta projectar sobre la teoria, sobre l'ecologisme, la teoria marxista. Intenta dir, quan en una futura horitzó, que aquest horitzó estratègic torna a aparèixer, és el que intenta posar sobre la taula del Ben Said, de transformació social, que és el que va regulant les nostres activitats quotidianes, i les que va dient les que són vàlides o no en funció d'aquest horitzó regulador. Doncs deia, el Michael Lowy el que plantejava era això, deia, els medis de producció, Marx deia, no, hem d'agafar els medis de producció, i el Lowy deia, en aquest sentit Marx no és prou marxista, els treballadors han d'agafar els medis de producció i llavors doncs ja està. Deia, no, hem d'aplicar la teoria de Marx de l'Estat, l'hem d'aplicar als medis de producció, per fer palès, per fer possible aquesta transformació ecològica d'un planeta realment sostenible. Hem d'agafar els medis de producció i transformar-los, perquè aquests medis de producció s'han fraguat a través de la lògica d'acumulació capitalista. I, en aquest sentit, els haurem d'agafar i els haurem de transformar. Doncs una mica la idea de presa al poder és això, és transformar les relacions de poder. No és que haguem de guanyar les eleccions o haguem d'ocupar llocs en l'aparell de l'Estat, sinó transformar el propi poder, perquè el poder són relacions socials. En aquest sentit està molt d'acord també amb teoritzacions com les de John Holloway, que el poder és una relació social, no és una cosa. El que passa és que en aquests debats que s'estableix constantment Holloway, Ben Said amb Holloway, amb Toni Negri, amb Rancière, etc. En Rancière en aquest sentit no. On Toni Negri o Holloway fan una ontologia social, ell posa una relació social i una estratègia. Què vull dir? Per exemple, on per canviar el món Toni Negri parla de multitud, una espècie de multitud que en un moment donat o altre, allò que per reaccionar, com deia molt bé l'Ententes abans, per reaccionar contra aquesta visió economicista del marxisme i lineal del marxisme, pensen en aquesta idea d'una espècie de multitud que en un moment donat, no se sap com ni quan, però ja són el comunisme, ja és el comunisme, d'alguna manera, s'actualitzarà en un gran aconteixement. Intenten resoldre el problema de com transformar el món a través, d'una ontologització social del subjecte, però no el defineixen estratègicament, no defineixen els modes, les palanques de transformació. On hi ha aquest element ontològic, Ben Said posa un element estratègic, un moment, intentar pensar com es pot construir una aliança de classes, com es pot construir un marc hegemònic que permeti transformar i prendre el poder en el sentit que he dit abans. Per què és tan important això? Perquè aquest horitzó estratègic és el que permet, i aquí és on entra en diàleg, i amb això acabo, amb altres pensadors com és Laclau o Charles Mouffe, és aquest element estratègic de ruptura revolucionària, de prendre el poder en els termes que he dit abans, és el que permet dotar d'un contingut estratègic el concepte d'hegemonia. Sabeu que hi ha autors com Laclau, que a partir precisament d'aquest tancament de l'horitzó de transformació social que hi ha als anys 80, 90, intenta pensar aviam com podem guanyar posicions dintre la societat, com podem transformar la societat, però sense pensar que sigui possible una revolució o una transformació del model social en un sentit de ruptura històrica contundent. I en aquest sentit va articulant el concepte d'hegemonia com una espècie de
de cadena d'equivalències, de pensar i amb un horitzó, diguem, de democràcia radical, però no de ruptura amb el propi capitalisme. En aquest sentit, el que va dient és que, aquí ens anirem ajuntant tots. Per exemple, hi ha moltes formes de feminisme, doncs hi ha moltes formes d'ecologisme, hi ha la forma de feminisme, diguem, purament liberal, hi ha una forma de feminisme que és anticapitalista, hi ha moltes formes, i d'ecologisme el mateix, hi ha moltes formes d'ecologisme. En canvi, el fet d'establir, i simplement s'anirà establint a través d'una mena de voluntat ètica, de voluntat democràtica, una mena de cadena d'equivalències que permetrà que tots ens anem ajuntant per anar transformant la societat. Com ho planteja? Aquí el concepte d'hegemonia perd una mica el seu horitzó estratègic. En canvi, tal com ho planteja les aliances en el marc del pensament del Vincent, jo entenc que és precisament com que hi ha aquesta horitzó de ruptura i com que hi ha aquesta visió de que cal una transformació històrica, civilitzatòria del propi capitalisme, doncs el que va esdevenint l'element unificador de les lluites és precisament el propi capitalisme, és precisament l'anticapitalisme. En aquest sentit, no qualsevol visió és possible. Dintre de tots els feminismes, el feminisme que esdevindrà possible, a la que entrem, a que l'horitzó regulador és aquest canvi civilitzatori, serà un feminisme anticapitalista. L'ecologisme que esdevindrà possible, viable, vull dir, en aquest sentit, serà un ecologisme anticapitalista. I així és un gran etcètera. Llavors, hi ha una manera de pensar les aliances socials, sense fer reduccionismes ni jerarquies, però que permet pensar les aliances sense apel·lar ni a l'estètica ni a l'ètica, ni a un voluntarisme ètic, ni a un esteticisme del gran aconteixement, que és una mica aquesta idea de la multitud, que apuntava abans el Vincent. I a mi em sembla que això és un dels elements de reflexió més importants de com pensar l'hegemonia des d'un horitzó estratègic que porta en els temps que estan corrent ara mateix, on la mutació del propi món del treball ha variat molt i de la pròpia composició del proletariat ha variat molt, i com pensar aquestes aliances en un context tan difús i tan postmodern. I en aquest sentit jo ho deixaria una mica ara per al debat. Nosaltres que no som ningú, som tots! Nosaltres que no som ningú, som totes!